Segon dia de festa major i això vol dir que hi ha hagut una jornada plena d'activitats al poble. Activitats que, com cada any, han tingut com a epicentre la plaça del Casal de Valldoreix. Pel matí hi ha hagut la tradicional trobada d'entitats culturals, d'associacions veïnals i la Fira d'Artesans de Valldoreix. I mentrestant, els esports al carrer. Com ja és habitual, a l'Avinguda Jacint Verdaguer s'ha pogut jugar a tennis, handbol i fins i tot passejar amb poni. A les 11 del matí, a més, hi ha hagut espectacle familiar. Grans i petits han pogut gaudir amb la banda Forània, 5 músics i un clau que han amenitzat la festa i han fet riure els assistents. I el dissabte és dia també d'esport, amb la tradicional cursa de festa major. Grans i petits han participat en una de les activitats tradicionals de les festes, mentre que el guanyador ha destacat que es tracta d'una cursa especial, ja que combina asfalt i muntanya. Doncs la veritat és que molt bé, perquè el més fàcil és sortir de casa, posar-se les bambes i sortir a córrer per Sant Cugat, no? O per Valldoreix, en aquest cas. Però trepitjar Collserola, doncs hi ha menys gent que ho fa. I poder fer una cursa trepitjant els dos terrenys, doncs molta gent que no ha trepitjat aquest terreny, doncs poder a partir d'aquesta cursa s'enganxa, no? I és, ja et dic, una vegada t'enganxes a la muntanya ja és difícil tornar a l'asfalt. I a la tarda la plaça s'ha omplert de nens i nenes que han participat dels tradijocs, com per exemple personalitzar una bossa. A més, aquest any s'ha estrenat amb un èxit rotund el tast de vins. El General de Begudes ha organitzat per celebrar els seus 20 anys una mostra i més de 10 cellers han portat els seus millors vins i, a més, per acabar-ho de rodonir, hi ha hagut fideuà al migdia. I ja al vespre, teatre amb el grup Valldoreixenc Espiral, que ha portat a l'escenari un muntatge poètic narratiu teatral amb obres de Salvador Espriu, amb el qual el grup s'ha sumat als homenatges de l'any Espriu, que se celebra aquest 2013, coincidint amb el centenari del seu naixement. I com cada dissabte de festa major, hi ha hagut sardinada a la plaça del Casal. I la festa ha tancat com no podia ser d'una altra manera amb música. Primer amb els Land of Coconuts i després amb el folk rock en català dels Every Night. Vinga, Valldoreix, més amunt!